Ilele lo benela iye. Ilele lo benela iye. Ilele lo benela sofani yena masamuso la nyilele iye. Ilele lo benela sofani yena masamuso la nyilele iye. Ilele lo benela iye. Ilele lo benela. Estem a Maban, que és el Sudan del Sud, treballant amb refugiats i també amb desplaçats interns. Els refugiats amb els que treballem venen del nord i van marxar el 2012 i són 130.000 persones. I la població local, de fet, també són refugiats que van retornar fa poc de temps. I ara, just recentment, el gener-febrer, vam tenir un nou grup, que són els desplaçats interns. Per tant, treballem amb 3 grups: refugiats, població local i desplaçats interns. El motiu del desplaçament forçat és la violència, la guerra, en concret el conflicte entre el nord i el sud, que porta moltes dècades, però també el conflicte recent en el sud, una guerra civil entre 2 líders polítics que ha esdevingut una guerra ètnica. Ilele lo benela sofani yema masamuso la nyilele. Uns camps de refugiats com els de Maban són encara molt recents, porten 3 anys. Les infraestructures són molt bàsiques, la població, les comunitats, les famílies viuen en tendes, els punts d'aigua estan molt lluny, les escoles encara s'estan consolidant, de manera que els reptes són la supervivència, en primer nivell, però també el Servei Jesuïta als Refugiats creu que cal no només sobreviure, sinó viure amb sentit. El Servei Jesuïta als Refugiats té activitats en 3 àrees. En l'àrea educativa, formació del professorat, alfabetització, una escola bressol i activitats educatives pels desplaçats recents. Després, en l'àrea d'acompanyament psicosocial, acompanyem els joves amb activitats esportives, el futbol té molt d'èxit, i també la població més vulnerable, la gent gran, els ancians, les persones amb disminució. Per tant, educació, acompanyament psicosocial i el tercer element és l'activitat pastoral, l'acompanyament de les comunitats cristianes. El temps d'exili no pot ser un temps perdut, un temps en va. Nosaltres creiem que convé començar a construir el futur des d'avui i probablement a vegades la gent pensaria per què invertir en educació en un país que està en guerra? Doncs diem, si no comencem amb una escola bressol, amb l'escola primària, l'escola secundària, no tindrem professors, no tindrem enginyers, no tindrem gent que pugui aixecar el país d'aquí uns anys. Treballar amb refugiats i amb desplaçats interns és com trobar-se davant d'un oceà immens de necessitats i un sovint se sent desbordat i un també té l'experiència, això recordo un company jesuïta ho explicava, que treballar amb el Servei Jesuïta als Refugiats és tocar el fracàs del món, a tots els nivells. I malgrat aquest fracàs, malgrat aquesta injustícia estructural que fa que milions de persones visquin lluny de les seves terres, hi ha una esperança que es nega a morir, hi ha una esperança que continua present. I els més exclosos, els més pobres, són els que tiren endavant aquesta esperança. I com a cristians, i com a capellà en concret, poder acompanyar el poble en aquesta experiència de llum i foscor, en aquesta experiència d'esperança i de desencís, és molt bonic, és un privilegi, és un regal. Una de les coses que succeeixen al continent africà, i en concret al Sudan del Sud, i anteriorment a Kènia, i fins i tot fa uns anys a Libèria, és que cada dia és una aventura, perquè cada dia hi ha trobades inesperades, cada dia hi ha situacions que no comptaves amb elles, i això et dona l'oportunitat també de viure amb intensitat. La vida no està tan protegida, no està tan mediatitzada, la vida és molt més a l'abast. El fet que els infants també tinguin una vitalitat molt forta t'ajuda a entendre l'essència. I per nosaltres, i per mi en concret, poder
estar en una situació com aquesta, poder estar als marges de la història, poder estar a les fronteres, que tan sovint els jesuïtes parlem de fronteres, doncs és ocasió també de replantejar què significa el missatge de Jesús en un context on la immensa majoria de persones que acompanyem viuen amb el mínim. Ilelelo benela sofani mama samusola ilele. Jo crec que ens convé tornar a l'Antic Testament i recordar el que el poble d'Israel, de tant en tant, el Senyor els hi deia: recorda que tu vas ser un emigrant, recorda que tu vas marxar de la teva terra, recorda que tu vas ser un exiliat. I fins i tot Jesús mateix va ser un exiliat. Maria, Josep i Jesús, el nen Jesús, van haver de marxar com a exiliats, com a refugiats. Per tant, jo crec que l'experiència humana de marxar de la pròpia terra, sovint per motius que un no pot escollir, és una experiència que tots compartim, i d'aquí pot néixer una solidaritat i una hospitalitat inesperada, evangèlica, que tant de bo les societats occidentals fossin capaces d'articular polítiques, d'articular una manera diferent de respondre a la crisi humanitària que tenim avui en dia amb més de 50 milions de refugiats al món. Ilelelo benela sofani mama samusola ilele.